El canal YouTube de l'Abadia de Montserrat ja ha superat les 100.000 visites. En poc més de 2 anys de posar-se en marxa, prop de 103.000 visitants han navegat per la muntanya virtual. Espiritualitat, cultura i natura són els temes principals que podem trobar al canal. Els vídeos, que són ja més de 400, representen un diari de tot el que envolta i esdevé a la muntanya. Exposicions del museu, les homilies del Pare Abat, temes relacionats amb la comunitat benedictina, novetats i publicacions de l'Abadia de Montserrat, concerts, l'escolania, són alguns dels apartats principals que en format visual ens apropen a Montserrat. Per tal de fer accessible tot aquest material que estem elaborant, vam crear ja, una mica més de 2 anys i mig, un canal de l'Abadia de Montserrat dins de YouTube, en el qual anem penjant tot aquest material. Paral·lelament, a través de les televisions de la xarxa de comunicació local, cada diumenge, després de la missa conventual, oferim també una selecció de tots aquests programes. Des de la seva posada en marxa, al gener de 2012, el canal ha crescut progressivament fins a arribar a una xifra important per a un projecte que té per objectiu donar a conèixer les activitats i apropar a tothom qui entri al dia a dia de Montserrat.